El passat dissabte 5 de maig, la Coral Esclat de Germanor va celebrar el seu 20è aniversari a la nau cultural de Vall d'Oreig. Joana Vilaplana, directora de la Coral Esclat de Germanor, va presentar l'acte, fent un petit resum del recorregut de la coral des del seu naixement fins a l'actualitat, i va donar pas a les actuacions de les diferents corals valldoreixenques que es van sumar a l'homenatge. Aquest any celebrem el 20è aniversari de la fundació de la Coral Esclat de Germanor, i això ens omple de joia. Al començament cantaven acompanyats per la guitarra que tocava la Isabel, cançons molt senzilles i populars. El senyor Leocadio Sant Joan, home de molta sensibilitat artística, dirigia la coral, malgrat els seus ulls malalts, fins quedar-se totalment sec. Per nosaltres serà sempre una persona recordada per la seva voluntat i optimisme. Però al llarg d'aquests 20 anys han passat moltíssims companys i companyes. La majoria d'ells ja no estan entre nosaltres, però els recordem amb molta enyorança. La Isabel i jo mateixa hem preparat la festa d'avui amb molta il·lusió. Vàrem pensar que seria bo reunir les quatre corals de Vall-d'Oreig per conèixer-nos i descobrir les diferents tendències i estils de cada grup. Amb això hem aconseguit reunir tres generacions cantant juntes, cosa que creiem que és bo i enriquidor. En primer lloc va actuar la coral infantil de l'Escola de Música de Vall-d'Oreig, seguida del cor d'adults de la mateixa escola, que va donar pas a la coral Harmonia de Vall-d'Oreig i finalment va cantar la coral Germanor. Per posar punt i final, totes les corals es van unir per cantar en un cant comú. Finalment, la coral Esclat de Germanor va rebre els obsequis de part de les altres corals i l'EMD de Vall-d'Oreig.